I després, quina altra eina té els ajuntaments que puguin fer ja per ordenar una mica aquesta implementació de renovables. Si és que pot ser, em sembla que altres xerrades he sentit que hi ha la possibilitat d'una moratòria o, no sé si podeu informar, si hi ha alguna altra eina per poder-ho fer. Gràcies. A veure, en primer lloc, no s'arriba mai tard. Sempre hi ha temps. No és tard per signar un acord. El que es tracta és de veure què vol la gent de la Conca de Barberà. Jo hi passo sovint per aquí on tu em dius i la veritat és que el tema és preocupant, no? Primer lloc, què diu la gent? En segon lloc, què diu l'Ajuntament? Perquè si l'Ajuntament i la gent diu que això no ho vol, es poden intentar fer modificacions de normativa urbanística. El que passa és que en un projecte que està en marxa això t'ho explicarà millor ell, perquè a nivell tècnic ell t'ho explicarà millor. Però vull dir, el que jo et puc dir de la nostra experiència és que la mobilització social i el convenciment de que els ajuntaments, què és el que volen, pregunteu-los què és el que volen. Perquè després un ajuntament, 2 ajuntaments, 3 ajuntaments. Després Consell Comarcal, molt important. Llavors, clar, a cada comarca hi ha una oficina comarcal de transició energètica. Què fa el tècnic de transició energètica de la Conca de Barberà? Sabeu el que fa? Doncs, bueno, potser seria qüestió de preguntar-li què fa. Preguntar-li al Consell Comarcal. I després el tema és, el que deia ell, que el que ens preocupa a nosaltres és de dir, tu pots fer molts esforços com a ajuntament i la població ho pot tenir molt clar. Però si després per damunt ve el plàter i et diu, miri, tot això no serveix per res. Si l'Ajuntament, i nosaltres tenim 2 casos, l'Ajuntament de Falset ha fet, aprofitant les nostres feines, dels nostres treballs, ha fet una modificació urbanística que els hi posa més difícil. Vull dir, això és el que es pot fer. El que passa és que és molt important què és el que diu la gent, mobilitzacions, intentar signar un acord, intentar convèncer els ajuntaments. Clar, si els ajuntaments ho veuen al revés, si el Consell Comarcal ho veu al revés, si els pagesos als quals damunt d'aquestes finques ho veuen al revés. Clar, vull dir, si els pagesos no ho veuen bé, nosaltres aquest va ser el detonant total, els pagesos que no ho veien clar. El tema que poden fer els ajuntaments a nivell que sigui pràctic i que sigui resolutiu és la modificació del planejament urbanístic. Aquesta és l'eina que tenen. De fet, és l'única que tenen ara mateix, que pugui tindre una transcendència pràctica. Poden presentar al·legacions, poden fer un informe quan els demani urbanisme o medi ambient o el Ministeri o qui sigui negatiu, però és un informe que no tindrà no és vinculant, aquests informes. El vinculant és què diu el teu planejament urbanístic. Si el teu planejament urbanístic, el sòl no urbanitzable, no té regulada la implantació de renovables, és la Generalitat la que decideix. Urbanisme i medi ambient de la Generalitat o Ministeri o la part ambiental si són projectes més grans de 50 megawatts. Però si l'Ajuntament ho té regulat, s'ha de fer cas al que diu l'Ajuntament. Avui per avui, la setmana que ve, si s'aprova el pla territorial, l'any que ve, això ja no ho sabem, però dir avui. I això és una cosa que és tan fàcil com un acord de ple. Un acord de ple, agafes un model de les 80 o 90 que ja s'hauran fet a diferents ajuntaments, que digui aquest ple acorda modificar les normes de planejament urbanístic, les que tinguis, pots tindre normes de planejament, normes subsidiàries, PGOU antic, un POM, el que sigui, la figura que tinguis, i revisarem això per ordenar les renovables. I, en conseqüència, aplico una suspensió de llicències d'un any prorrogable a 2. Punt. Amb això atures el cop un any, 2 anys. Si mai té bé l'empresa perquè la Generalitat li ha autoritzat i té tots els permisos i tal, dona'm llicència d'obres. Tu li dius, no te la puc donar, jo estic en suspensió de llicències, jo no et puc donar la llicència, seria prevaricant, no te la puc donar. I llavors, quan tu hauràs aprovat la modificació, l'empresa s'haurà d'adaptar al que tu li hauràs dit. I potser ja no li interessarà, perquè el que tu hauràs plasmat a la teva normativa o a la teva cartografia seran això, màxim 5 hectàrees. I el següent projecte ha d'estar a 5 quilòmetres, per exemple, o a 2 o a 1. I no poden estar en aquests llocs, i aquí tampoc, i aquí no sé quantos, i aquí no sé què. Començaràs a regular, això no m'interessa. Ells volen anxes Castilla, aquí no és molt anxo tot, però pocs problemes. Llavors l'Ajuntament no pot fer una prohibició expressa i total al seu municipi. Si tu fas una modificació de planejament que digui jo no vull macroprojectes, això no t'ho aprovarà urbanisme.
Ara, tu pots dir, mira, jo amb aquest tros de terme no, perquè és terreny agrícola de no sé què, allà perquè és el lloc on anem a fer la romeria de l'ermita de no sé quantos, tampoc. Els llocs que sí, però que tinguin la mida tal, que estiguin separats l'un de l'altre no sé què, que això no sé quantos, això no els interessa als grans. I això ja jo en tinc controlats, potser n'hi ha més, 80 ajuntaments a tot Catalunya que ja han fet aquest procés, n'hi ha que ja l'han acabat, o sigui, ja les tenen vigent i per tant les empreses s'han d'adaptar a això llavors. La forma més pràctica és aquesta. Sí, perquè és l'única manera d'aturar el cop de forma urgent, a més. Amb això ho atures, amb això atures el cop. I llavors ja s'ho veurà.